A totes i a tots, segurament algunes i alguns de vosaltres haureu pensat que Pasqual què diu, Pasqual què fa, què passa en les primàries en Vila-real. Doncs bé, vos hem convocat per explicar això. He estat meditant i esperant que els partits que estaven negociant en València el reglament de primàries acabaren la seva feina. I ara, una vegada aquesta ha estat enllestida, si exceptuem les grans ciutats, vull comunicar-vos la meva decisió de presentar-me com a candidat a encapçalar la llista de Compromís a nivell local. I ho faig després de que ahir ho vaig comunicar a tot el col·lectiu de Compromís, a l'Assemblea, i com vaig explicar, i ara vos explicaré a vosaltres, aquesta, ja he dit que he meditat, ho tenia clar, però tenia que esperar que les normes, les regles que farien les primàries, com se farien aquestes primàries, estarà clares, o almenys clar. És una decisió que, com vos dic, està fonamentada en moltes i per a mi importants arguments que passe a enumerar. És una responsabilitat política ineludible per a mi, molt meditada després d'analitzar la situació donada en aquesta darrera legislatura i a més sobretot per l'actual situació i com a conseqüència de la decisió d'Alberto Ibáñez de presentar-se com a candidat a les primàries trencant la possibilitat del consens d'una llista única. He pres aquesta decisió, repetís, molt meditada, i no perquè no ho tinguera clar, sinó perquè han hagut una sèrie d'esdeveniments que calia analitzar i deixar que passara aquest temps, perquè jo, a banda de conèixer el reglament, que ara segurament, amb tota seguretat, si no passa res, s'aprovarà en el Consell Nacional del dissabte, és a dir, de després demà, però també esperar el que ara estigui així, perquè sé que darrere meu tinc la immensa sort de comptar amb un gran equip de persones, amb moltíssima gent que m'han espentat i que m'han animat a prendre aquesta decisió. Són, com us dic, un gran equip de persones, algunes més conegudes, altres anònimes, alguns molt jovens, altres menys jovens, encara que no d'espírit. Però jo penso que ells m'ho han comunicat i jo us dic que tenim molt que oferir a Vila-real. Per això avui dono aquest pas, perquè estic segur, i jo afegiria que molt orgullós, d'encapçalar un equip com el de Compromís, un equip preparat i il·lusionat en el que del primer a l'últim estem convençuts, com vos dia, que tenim molt, molt que fer encara per a aquest Vila-real. Al maig farà 4 anys que assolirem un repte, governar el poble i fer-ho en un pacte amb altres partits. I a pocs mesos de les eleccions municipals, pense que ens podem presentar a la ciutadania amb la cara ben alta, amb la gestió complida. I això és així perquè hem estat a totes, a parlar, a dialogar, a consensuar i també a exigir quan feia falta. Jo vaig ser la persona que en 2011 vaig resultar elegit pel col·lectiu del Bloc per portar la veu cantant i per ajudar a consensuar un futur nou per a Vila-real. Un futur molt lluny ideològicament del que s'havia fet fins al moment
per part del PP. I pense que aquest cicle no s'ha tancat. A les properes eleccions estarem tots just en l'Equador. I necessite. És una responsabilitat adquirida finalitzar la feina encetada, la feina que iniciarem en 2011. Ara és un moment clau en el procés de canvi del nostre benvolgut Vila-real, en el qual la meva dilatada experiència en política municipal pot ser determinant per a cristal·litzar aquell canvi en benefici de tota la ciutadania de Vila-real. Sabeu tots vosaltres i la gent que ens escolta que Compromís ha estat clau per al desenvolupament d'aquesta ciutat, per a que promeses com tornar el mercat al centre, baixar els impostos, garantir servei a les persones i que les persones de Vila-real tinguin, per exemple, l'opció, ara sí, de guanyar-se el pa així en el seu poble, ha estat per a mi i per a l'equip que he dirigit el primordial d'aquesta legislatura. Però és que encara tinc molt que oferir. Vull estar al costat d'UCOBI, del nostre comerç local, ajudant-los a fer de Vila-real una ciutat amb potencial econòmic. Vull seguir apostant per l'economia del bé comú, aquella que deixa els beneficis en el seu poble, amb projectes com el tan assolit mercat del divendres de productors i de marques d'ací, el quilòmetre zero. Aposte, com hem apostat sempre la gent del bloc, ara Compromís, per una ciutat per a les persones, en la qual puguem gaudir d'espais oberts, com la futura plaça del mercat, de la que vos he parlat tantes vegades. És un projecte que necessitem dirigir, necessitem portar a port i necessitem acabar. Una plaça que dona vida al cor neuràlgic de Vila-real. A aquest punt, importantíssim. Vull, a banda de tot això, seguir sent la veu de la calma, de la serenitat. Vull ser la veu que fique claretat en els nous temps que corren, en els quals, i front als canvis que se succeiran al govern de València, estic convençut, Vila-real serà clau, serà importantíssim. Per tant, el meu equip i jo mateix volem estar ahir, ací, en Vila-real, per aquest motiu també. I vull seguir defensant els interessos d'aquesta ciutat a la qual estime, a la qual estime molt, perquè ací em parirem. I ací estic, igual que he estat i que estaré, perquè estaré sempre. Malgrat el que puguen pensar alguns, que no s'enganyen. Ho sento molt. Estic en forces, amb ganes i sobretot convençut que el meu equip i jo mateix anem a propiciar que Vila-real tinga un futur pròsper, il·lusionant, per damunt de tot. Ja saben vostès on estic. I estic dirigint-me a la gent que ens està escoltant i que ens està mirant ara, des de les seues cases. Estic al seu costat. Estic, com sempre, al seu costat, al peu del carrer, participant de les tradicions del nostre poble i atenent els veïns i veïnes que s'acosten fins a nosaltres per a qualsevol inquietud. Ni a mi ni a la gent que em recolza se'ns ha oblidat aquell eslògan de som com tu. Sí, som com tu. I ho seguim sent. I per això, aquell eslògan en el que la gent el 2011 ens va donar, tanta gent ens va donar la seva confiança, els diem que seguim sent com tu. Però ara som una cosa més que un canvi. Ara som una realitat, serietat,
transparència, estabilitat i garantia de futur. I voldria comptar amb tu, amb tota la gent que vol això, per a seguir sent la veu de compromís, del meu compromís amb la ciutadania, amb tota la gent, amb tots els vilarrealencs i vilarrealenques. Moltes gràcies. Alguna pregunta?